Esta planta, una cosa només també com a anècdota. Per als antics grecs, el simbolisme, esta planta que es diu Asphodelus, el nom científic, Asphodelus, era la que poblava el lloc on les ànimes d'un mort, quan anaven i esperaven, havia un mort i esperava el judici que el destinaria a l'Hades, als camps elisis o en fora, mentrestant anava vagarejant per un prat d'asphodels. Per tant, una manera de saber si uno s'ha mort. Quan se desperta i veja que va volant per damunt d'un prat d'asphodels, diu, pa mi que ja m'he mort, algo m'ha passat, pa mi que la cosa s'ha acabat. Escolti, alerta, esteu atents. L'altra possibilitat és que vos heu quedat dormint allí a la soca de tot ple d'asphodels i vos desperteu. No vol dir, no vos assusteu, és que era un plat d'asphodels i no passa res. Però llevant d'aixecar, l'altre és que vos heu mort. Que tingueu clar, heu vist la flor. Per tant, és un símbol també mortuori, diguem.